Unes 200 persones s'han concentrat aquest dimarts a la Porxada de Granollers. Demanen justícia pels tres joves de la ciutat que van ser condemnats per uns fets durant la manifestació a Barcelona amb motiu del tercer aniversari de l'1 d'octubre. Després de la concentració va haver-hi una manifestació des de la plaça Sant Jaume fins a plaça Catalunya. És en aquesta manifestació, en aquest trajecte, on Mossos d'Esquadra comença a carregar contra aquests manifestants i posteriorment, quan es dissol la manifestació, doncs Mossos d'Esquadra ataca a diferents grups petits de manifestants i en un d'aquests grups doncs, és on es troben els tres joves de Granollers. Se'ls va acusar de llançar pedres contra un furgó policial i d'haver provocat una fractura de peroné a un dels agents, per la qual cosa un dels joves també va ser condemnat a pagar una indemnització de 76.647 euros. Són penes molt desproporcionades per llançar pedres contra un vehicle de Brimo, que evidentment van hiperprotegits, que no van malmetre absolutament res, i doncs, demostrar fermament doncs, que en cap cas aquest mosso d'esquadra va ser ferit per un dels tres joves, sinó que va ser posteriorment que aquest mosso d'esquadra va patir les ferides en una altra acció. A l'acte d'aquest dimarts també hi han estat presents els familiars. Josep Manel Ramos, familiar d'un dels condemnats, ha llegit un manifest en què es demana la retirada de les acusacions i que s'aclareixin les responsabilitats dels agents implicats.